El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meus grites d'esperot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Perquè cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva orament cap a l'infinit. La sacerdotessa de Suzaku, la Miyaka, va emprendre sola un viatge cap a l'imperi de Kuto per buscar la seva amiga Yui. Pel camí es va trobar el general de l'imperi de Kuto, que la va introduir al Palau Imperial. I potser, gràcies al déu de Suzaku, que la va guiar, va poder retrobar la Yui sana i estàlvia. Però llavors, el general Nakago Això són els 4 déus del cel i la terra de Suzaku. es va descobrir que la Miyaka era, en realitat, la sacerdotessa de Suzaku. La sacerdotessa de Seiryu. Des del primer moment que l'he vist, he sospitat d'ella. Empresoneu la noia immediatament. Sento interrompre, senyor, però un ésser estrany ha forçat les portes del palau i ha entrat. Fugim, Yui. Perseguiu-les, però sobretot comporteu-vos bé amb la Yui. Entesos, senyor. Què? Les has trobat? No, on es deuen haver ficat? Miyaka, a veure, i ara què farem? Qualsevol cosa per marxar juntes a l'imperi de Conan. A l'imperi de Conan? Yui, si et quedes aquí com a sacerdotessa de Seiryu, nosaltres dues ens convertirem en enemigues. Miyaka... En Tamahome i tots els altres se n'alegraran molt de rebre'ns. Tamahome? Què és aquest tall? No havies fet un... No res, és una simple ferida. Fa 3 mesos a la biblioteca, mentre llegia Els 4 déus del cel i la terra, em va arribar una llum blava. I vaig aparèixer en aquest món i llavors em vaig ferir. T'ho va fer aquell home, oi? No, i ara? Jo em trobava ben perduda en aquest món tan estrany i va ser ell qui em va salvar. Ho dius de debò, però, Yui, no trobes molt estrany que aquest home, sent d'aquest món, sigui ros amb els ulls blaus? És que aquest home es veu que és un bàrbar. Un cadàver? Miyaka, que no és això, renoi! Escolta'm bé, perquè només t'ho explicaré. Un cop és natiu d'un poble bàrbar que viu a l'oest del país. Estic sorpresa, tu sí que saps coses. Hi són? No. La constel·lació de Suzaku. On és la Miyaka?
El símbol, tu deus ser en Tamahome. Has vingut sol a terres enemigues buscant a la sacerdotessa de Suzaku. No sé si ets d'admirar o és que ets un estúpid. Que on és la Miyaka, et dic. Ja t'he sentit. Sigui on sigui, no te la penso tornar a Tamahome. Molt bé. Doncs té. Com s'ho ha fet si només m'ha tocat? És molt fort. Això no pot ser. Tamahome, vinga, fuig d'aquí! Gràcies, Chichiri. Ja veig que tens companyia, Tamahome. O sigui que Suzaku, Quina cucada. Què penses fer, Miyaka? Si seguim així no anirem enlloc. Els 4 déus del cel i la terra! Què fas? No alcis la veu, sisplau. Mira, Yui, haig d'aconseguir urgentment que aquell ros em torni els 4 déus del cel i la terra de Suzaku. Què? Espera't un moment, ara no pots sortir. Ho sento, ho he de fer. Estan escrites allà les pistes per trobar les 3 constel·lacions restants. Sense allò no podré... Les he trobat! Tamahome. Tu deus ser la noia que anava amb la Miyaka aquell dia, oi que sí? Tu ets la Yui, oi? Quant de temps? Renoi, te n'has recordat. Va, hem de sortir d'aquí. Què et passa? Estàs ferit? No és res. He tingut una petita enganxada amb el bàrbar. Ets com un vell verd. T'agrada la Yui, oi? Prou de ximpleries! Escolta, t'ho ha fet ell, oi que sí? Doncs hi aniré a parlar ara mateix. Yui! Li diré que us torni els 4 déus del cel i la terra de Suzaku i que us deixi marxar tranquils. I a mi també, és clar. Espera't! Tranquils, ell no em farà res a mi. Yui, Miyaka, per què has fet una ximpleria com aquesta? és que... Encara no heu trobat la Yui ni la sacerdotessa de Suzaku? Aneu, les heu de trobar com sigui. Sí, senyor! Nakago. Yui, però on s'havia ficat? No està gens bé que es comporti igual que la sacerdotessa de Suzaku, sobretot tractant-se de la sacerdotessa de Seiryu. Escolta, no sóc la sacerdotessa de Seiryu. Recorda que ja en vam parlar d'aquest tema. La Miyaka és amiga meva. Tu em vas dir que la Miyaka s'havia oblidat de mi, però finalment ha vingut a buscar-me. Tu estaves equivocat, però jo tenia raó. Ara torna amb els 4 déus del cel i la terra de Suzaku, perquè jo me'n vaig amb la Miyaka a l'imperi de Conan. Molt bé, entesos. Faci el que cregui més convenient. D'acord. Esperis. Yui, de debò creu que el que vostè sent per aquesta noia és el mateix que el que ella sent per vostè. Vull que sempre recordi l'estat en què estava vostè quan la vaig trobar fa 3 mesos. No ho oblidi. Si canvia de parer, vingui al mausoleu on venerem el déu de Seiryu, sacerdotessa de Seiryu. Per què sempre em dius que no vols que et protegeixi, Miyaka? No ho entenc. Jo ja em sé espavilar tota sola. A més, aquest cop es tractava d'un assumpte entre amigues i tu, Tamahome... Vols dir que jo no n'haig de fer res, oi que sí? Trobes que sóc una molèstia per tu? Amb això podrem tornar a l'imperi de Conan amb la Miyaka i també amb en Tamahome. Tamahome... Tant me fa que sigui una càrrega per tu perquè jo t'estimo. T'ha quedat clar aquesta vegada? Una càrrega? Però si quan vaig tornar al meu món no vaig oblidar-te ni un instant. Tenia tantes ganes de veure't i per això vaig tornar. Jo també t'estimo, Tamahome, i no vull que corris cap més perill per mi. Per què no ho entens? Però què estàs dient?
Vull que sempre recordi l'estat en què estava vostè quan la vaig trobar fa 3 mesos. No ho oblidi. Mira, els 4 déus de Suzaku. Ja hi he parlat i podem marxar cap a Conan. Vindré amb vosaltres. No et pots imaginar que contenta estic que puguem marxar juntes. Vull que sempre recordi l'estat en què estava vostè quan la vaig trobar fa 3 mesos. No ho oblidi. Per això vaig tornar. Tenia tantes ganes de veure't. Yui, què et passa? Res, no em passa res. Ha estat massa fàcil tot això. No ho trobeu molt estrany? Què vols dir? Vull dir que és molt estrany que aquell paio ros ens deixi marxar com si res. Au, va, Tamahome és la persona que va salvar la Yui. No és una mala persona. De debò? A mi no m'ha fet gaire bona impressió. On som? Hi ha una cosa que vull que vegis abans de marxar. Tamahome, tu espera't aquí. Ah, entesos. Què et passa, Miyaka? Oh! Què és això? Chichiri? L'hem feta bona. Que és una broma, això? És una esfera sagrada. Aquí no hi tenim res a fer. Les constel·lacions de Suzaku, no hi podem entrar, aquí. Què dius? Sí, és una estàtua. Deu ser per espantar la gent. L'única que està espantada aquí ets tu. Però què dius? Si no em fa gens de por. Escolta, Miyaka. Què? Pensava que, si en lloc de tu jo hagués estat la primera d'obrir els 4 déus del cel i la terra, ara seria jo la sacerdotessa de Suzaku. No trobes? I ara seria a mi a qui estimaria en Tamahome en comptes de tu. Però què? Yui... El cos no em respon. Que sents dolor? No pateixis, Miyaka. Potser és perquè estem dins el mausoleu de Seiryu. Llàstima, aquí no et podràs salvar el teu Tamahome. Yui, que te'n rius de mi? Qui és la que es riu d'aquí? No va ser per mi, oi que no? Volies veure en Tamahome i només per aquesta raó vas tornar.
Quina sort, oi? Tu sempre has tingut algú que et protegeixi, el teu germà, la teva amiga. I en canvi, Miaka, jo sempre... Que ho pots entendre, això? Tu no saps el que he patit des que he arribat a aquest maleït país. Tot el que he arribat a sentir. Yui... Tot és culpa teva, només teva! I ara escolta'm bé, Miaka. A mi m'agrada en Tamahome. Te'l prendré i sàpigues que serà meu costi el que costi. Yui, però què t'ha passat? Nakago, Sí, sacerdotessa de Seiryu. ara us presentaré. Ell és en Nakago, una constel·lació Seiryu. És el meu subordinat. No ho trobes divertit? Yui, Bé, a reveure, Miaka. sisplau, espera't, Yui! Fins que la sacerdotessa Yui no convoqui Seiryu, no permetré que ningú la destorbi. Tu representes un obstacle per convocar Seiryu, un obstacle per aquest imperi. No permetré que tornis a l'imperi de Conan impune, sacerdotessa de Suzaku. Yui, atura't un moment! Digue'm per què! Que per què? No sé com goses. Mira, Miaka, oi que en realitat no em consideres gaire bona amiga? Doncs aleshores no t'hi capfiquis. Avui m'he adonat de com n'he sigut d'estúpida per seguir confiant en tu durant aquests 3 mesos de patiment. Ostres, ni tan sols em puc acostar a aquesta maleïda porta. Chichiri, segur que no pots fer-hi alguna cosa? Està bé, ho intentaré. Yui, però de què em parles? Què t'ha passat durant aquests 3 mesos? Sisplau, digue'm-ho, necessito saber-ho. Nakago. Com pots veure, ha anat un pèl. Si arribes a xocar contra la paret amb aquesta força, et podries haver mort. Chichiri... Un membre del Suzaku ha pogut trencar l'esfera i entrar. Ja ho entenc. Tu ets el que fa un moment m'has llançat un encanteri, oi que sí? Sí, sóc jo qui ho ha fet. Tamahome! No us amoïneu, sacerdotessa. Ell no aconseguirà mai entrar dins l'esfera de Seiryu. Miaka! Tamahome! Tamahome! Retiris. Què li heu fet a la Miaka, Miaka, sóc jo. Aguanta, sisplau. Tamahome... Tamahome, fiqueu-vos dins el barret amb la Miaka de pressa. Us durà directament a on és ell. On és ell? Jo em quedo aquí per parar-li els peus a aquest sonat. Afanyeu-vos! Entesos? No, espera't, la Yui. Yui, vine amb nosaltres. Va, vinga! No podrà ser.
Vinga! Marxeu tots dos, ràpid! Jo ara us atraparé! N'hi ha que va, entra! Però la Yui... Chichiri! Va, marxeu! Chichiri! Anem. Yui, tornarem per salvar-te, t'ho prometo. Bé, fins una altra, Nakago. Les constel·lacions no van perdre la batalla contra Seiryu, però tampoc van vèncer. Tan sols van poder rescatar la seva sacerdotessa. Ostres, noi, quina passada! Aquest paio en Nakago és superfort! No em pensava pas que aconseguissin travessar l'esfera. Tamahome, ets capaç de trencar l'esfera per estar amb la Miyaka. Em sap molt de greu, sacerdotessa de Seiryu. No t'amoïnis, Nakago. És millor així. Serà més emocionant. Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i vaig